Doncs ens vam conèixer aquí a Cornudella, jo treballava a l'hotel. Estava aquí al poble, vaig pujar un dia per Massars de Castells. I pues, vaig començar a anar als Brivalls de Cornudella, que és la colla castellera, i allà, pues... I em van dir que hi havia una noia nova. Vulguis o no, pues, et vas veient amb tothom i... I bueno, al principi no parlàvem molt, però bueno, a poc vam començar a parlar més i bueno, fins que hi va haver un dia doncs, que vam sortir de festa junts i al cap d'uns dies doncs, la cosa va anar més. Mira, us vam conèixer allà. I fins... Bueno, i això ens ha portat fins a on estem ara. Una mica més d'un dia o dos. Doncs bueno, una de les coses que ens van unir molt només començar va ser que vam decidir tenir un gos i el Coco. I ell va pujar un moment a dutxar-se. I jo anava a pujar amb ell d'anar-me a arreglar perquè havíem de sortir. I em va dir, no pugis. Cap de res, sento que crida el Goku. I, bueno, vaig cridar el gos, el tenia jo. I jo, Goku, baixa cap aquí baix. I vaig deixar, bueno, en el collar li vaig lligar una bossa amb l'anell i vaig dir a l'Alida, crida el gos. I quan el gos va arribar amb ella, doncs, va trobar que hi havia una sorpresa penjada al collar del gos i, bueno, així va ser com li vaig demanar.